¿Es un hombre tan rígido y estirado? No saben lo que es trabajar para una persona así. ¿Por qué crees que Lisa quiso entrar en la suite 502? Estaba muy nerviosa, ¿saben? En mi opinión, iba a reunirse con alguien. ¿Estás segura? Hago este trabajo hace mucho. Conozco esa mirada. La frontera més gran del món també pot ser la més perillosa. Hay tres terroristas sueltos por los pueblos de Quebec. The Border, cada divendres a la nit, a 8 TV. Quan surto, no vaig a qualsevol lloc. No entro a qualsevol bar, ni quedo amb qualsevol. No menjo qualsevol cosa, no escolto qualsevol música, no veig qualsevol peli. No sóc un actor qualsevol. No? Que hauria de conformar-me amb una clara qualsevol. I tu? Vols una vida qualsevol? Damm Lemon, fet amb estrella d'am i llimones del Mediterrani. Arriba l'estiu, el sol i la calor. Un amor inesperat i el seu primer petó. El casament del teu millor amic i estrenar aquelles sandàlies noves. Els dinars en família, els passejos amb la Laica per la platja i el seu primer viatge al mar. Vine i estiueja't a Clarel. Clarel, et cuida tu i a casa teva. El pot de la 6,49 és gros. I ara, amb l'efecte Plus, el doble de gros. Nova 6,49 Plus. La Loteria de Catalunya destina tots els beneficis a programes socials de Catalunya. Tria-la, tots i guanyem. PortAventura World i Cirque du Soleil presenten Barekai. En la profunditat d'un bosc encantat, descobreix un món màgic i misteriós anomenat Barekai. Un lloc on tot és possible. Del 6 de juliol al 13 d'agost, viu una experiència extraordinària a PortAventura World. L'amor entre un romàntic i una escèptica... Amósame, me encanta su sonrisa. ...sempre té data de caducitat. Yo prefiero estar sola. ¿Qué somos? ¿Qué está pasando aquí, entre nosotros? Joseph Gordon-Levitt i Zooey Deschanel a... 500 días juntos. Aquesta nit, a 8 TV. En Bricodepo encontrarás solo materiales de primera calidad y al mejor precio. Aire acondicionado inverter con wifi por solo 249 euros. Bricodepo. Han pasado los años, pero siguen disfrutando de lo que más les gusta. Regendol aporta glucosamina, condroitina y además vitamina C para el cuidado articular. Regendol, y sigue disfrutando de tus articulaciones. El 2015 a Catalunya va morir 261 persones en accidents de trànsit. I l'any passat, 231. Quina hauria de ser la xifra aquest any? 200. I si jo et digués que només hi hauria 3 morts, què pensaries? Bueno, bé. I si et digués que són aquests 3 que veuràs en pantalla? Hola, iaio! T'estimem? Ai, no. Aquests no... Són els meus nens. Zero, zero. Tots tenim família. A la carretera, Víctimes Zero. Generalitat de Catalunya. Amb la calor arriben els indesitjables mosquits tigre. I a 8 TV no podem evitar que et piquin. Traiga un buen martillo. Però sí que podem fer que estiguis molt entretingut. Ahí es cuando se pone interesante. Mentre et rasques. Ah, sí? ¿Quién se apunta? Aquest estiu, entreteniment en sèrie... ¿Se han ido? Se han ido. A 8 TV. Quan sento que estic donant el millor de mi, trio beure Fontvella, una aigua única i amb 0% d'impureses. Fontvella, l'aigua de la teva vida. Te voy a echar de menos. Yo a ti, cariño. Gaudir de la ciutat mai no ha estat tan divertit com amb les noves Gran Mac Extreme de McDonald's. Amb doble de carn 100% boví espanyol, bacó, xampinyons i salsa de formatge o amb pollastre cruixent, bacó i salsa sabor chipotle. Piernas hinchadas, pesadas, prueba Benoruton. Su triple efecto mejora la circulación, refuerza la pared venosa y alivia el dolor y la hinchazón. Benoruton, te lo piden tus piernas. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Si fossis un animal, quin animal series? Jo seria un mico. Doncs jo una girafa. Doncs mira, jo seria el meu gos, que és el rei de la casa. Doncs jo una marieta.
Els aliments que porten la Marieta són productes de qualitat produïts a Catalunya i respectuosos amb el medi ambient. Jo trio la Marieta. I tu? Confia en mi, entesos? Tanca els ulls. Hi ha portes de la teva ment. No sé quina porta em vas obrir, el cervell. Ara és un receptor. Que mai hauries d'obrir. Vull que la tanquis. Ara. Kevin Bacon a... Que fa mal ser morta. L'últim esglaó. Dijous a la nit, a 8 TV. Artinada d'Artiac són unes postres suaus, cremoses i cruixents. Un secret? Posar-les en fred i prendre-les molt fresques. Artinada, la galeta per les postres. Exquisida xocolata, menta refrescant. Noves Artinada Chocomenta. Fàcil. Estrenar banc sense complicar-me la vida. Perquè puc redomiciliar els meus rebuts amb una foto. Començar a operar al moment... Comptar amb el meu gestor sempre que ho necessito i molt més. Obre un compte online a BBVA i gaudeix de tots els seus avantatges, sense paperassa i sense comissions. Restreta, confia en Dulcolaxo, número 1 en vendes. Dulcolaxo comprimits te'l prens a la nit i t'allibera l'endemà al matí. I si necessites una solució més ràpida, confia en Dulcolaxo Microenema, higiènic i fàcil d'aplicar amb una sola mà. Dulcolaxo, amb tu, com i quan ho necessites. Llegiu les instruccions d'aquest medicament i consulteu el farmacèutic. Quedem? Quants cops ho has dit per dir-ho? Ara que us heu trobat, aprofita, proposa-li un dia, perquè quan es queda, es vol quedar més. Per això quan diguis, hem de quedar, queda. Perquè quan quedem ens ho passem millor que quan no quedem. Cocteleo de ferit ràbic. Et ve de gust un bon moment? Vine i estiueja't a Clarel. I ara, un 40% de descompte en Listerine Total o Listerine Tensi Genives. Clarel, es cuida de tu i de la teva llar. Tiene a Annie y quiere un millón de libras. Una història impactantment realista. Ets una estupidez. Guanyadora del BAFTA a la millor sèrie dramàtica del 2014. Que no parezca que de repente tenemos mucho dinero. Per gaudir-la en dues nits inoblidables. Happy Valley, de la BBC. Dissabte i diumenge a la nit, a 8 TV. Ampliem la cobertura amb més punts de recollida. Ara, les botigues d'electrodomèstics són punts de recollida de petits aparells elèctrics i electrònics en desús. Els reconeixeràs per aquest distintiu. Reciclar els aparells és més fàcil que mai. Generalitat de Catalunya. De vegades l'aire no ens fa semblar gaire llestos. D'altres sí. Arriba Midea, l'aire que consumeix poc i et dona molt. Midea, la teva millor idea. El Festival de Cap Roig presenta... Nora Jones, Ben Harper, Andrea Bocelli, Jason Derulo i molts artistes més. Cap Roig Festival, l'has de viure. Va ser per prendre la droga. De vegades un error es pot convertir en el més gran dels encerts. Simon Baker és el guardià, cada tarda a 8 TV. A falta de una base de datos para coordinar el caso, vamos a tener que hacerlo a la antigua usanza. Sospechosos, medios, móviles y oportunidad.